Veiem com ja s'aixequen els primers barrets al capdamunt del carrer Sant Francesc, on tot just es deu ubicar aquesta escola de Grallers de Sitges, la propera que tindrà el privilegi d'actuar damunt d'aquest escenari del Cap de la Vila. De moment sembla que resisteixen a avançar en el seu pas, i és que ho tenen molt complicat. És que, com cada any, la plaça del Cap de la Vila i aquest carrer Sant Francesc i els carrers del voltant omplen de gom a gom i dificulten l'entrada de les colles de grallers. De totes maneres, ja veuen en imatges aquesta escola de grallers de Sitges, que situarà damunt de l'escenari del Cap de la Vila per oferir-nos 3 peces de Roquetes Vinc, un popurrí de jotes que han preparat per aquesta festa major, el canyer, un pas doble, i la processó de Sant Bartomeu, una sardana que també tindrem ocasió d'escoltar. Així doncs, mantenim el silenci i deixem que les notes i la música que ens ofereix aquesta escola de grallers de Sitges sigui la que ens ompli
acabant de preparar aquesta primera peça després d'aquesta salutació que ens han ofert l'Escola de Grallers de Sitges. Començarà tot just aquest repertori de 3 peces. Comencem amb aquest popurrí de jotes titulat de Roquetes Vinc. Aquest de Roquetes Vinc, ara serà el torn d'un pas doble titulat El Canyer. Gràcies a aquesta Escola de Grallers de Sitges, la tercera d'aquestes colles de grallers que avui estan en aquesta entrada de grallers de la Festa Major de Sitges 2010.
ara serà el torn d'una sardana, i no podia ser una altra que la sardana titulada La processó de Sant Bartomeu, en honor doncs al patró de Sitges. Avui vigília de Sant Bartomeu. Aquesta entrada de Grallers doncs, ens oferirà aquesta sardana, La processó de Sant Bartomeu, a càrrec de l'Escola de Grallers de Sitges.